Bé, molt bona tarda. Moltíssimes gràcies a totes i a tots. Moltes gràcies també al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada per la possibilitat de fer aquesta introducció en aquesta sessió. I també per la introducció de la directora, perquè moltes de les plantejaments que ja has deixat caure és una mica el que jo porto també i segur que Ricardo després ampliarà i aprofundirà en el tema. Jo vinc a explicar-vos una mica part d'un informe que s'acaba de fer públic, encara no fa ni un mes, és l'informe que ja ha fet menció la directora, Intel·ligència Artificial, Decisions Automatitzades a Catalunya. És un informe elaborat per l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades i en el que jo he incorporat aquesta part que diu Treball de Recerca a Catalunya, no? És un informe que té l'objectiu de ser un treball en to divulgatiu. Soc periodista, no soc científica de dades, com després podreu escoltar el Ricardo, però la intenció també, quan vam parlar amb la directora de l'Autoritat Catalana, era fer divulgativa la intel·ligència artificial, fer comprensible la complexitat, no?, de la intel·ligència artificial. I una mica el que explico, no?, sacsejar la curiositat de tothom perquè comencem a entendre què és això de la intel·ligència artificial i veure també o pensar o començar a ser crítics de com impacta en les nostres vides, no? També té l'objectiu d'explicar per a què serveixen aquests algoritmes de decisió automatitzada que ja estan implementats en molts àmbits de la nostra societat. Els he fet un acrònim que no existia abans perquè l'he fet a partir del català. En anglès es diu ADM i aquí és algoritmes de decisió automatitzada. M'ha encantat posar-li ADA a aquest algoritme, no? I també vaig pensar de quina manera es pot explicar la complexitat i quan començava a tenir converses i pensar com faria aquest treball, me n'adonava que si ho intentava explicar a casa deien, però a veure, posa'm un exemple, i dic, ja està. He de preguntar a tots els investigadors als quals jo vaig entrevistar, he de preguntar per exemples, he de preguntar que m'ho expliqui millor. I així van sortir més de 50 exemples referenciats que s'estan posant en pràctica a Catalunya. No estic parlant d'Estats Units ni d'altres països d'Europa, és Catalunya, ja són aquí i ja s'estan aplicant. I tenia la intenció també de posar un fort èmfasi en la vessant més ètica de tota la tecnologia i de veure com s'està aplicant. I per això hi ha una part d'una secció d'aquest treball de recerca on recullo les veus d'una vintena d'investigadors que fan èmfasi en tots els perills i tots els riscos d'aquesta intel·ligència artificial i de què hauríem de ser conscients tothom, no?, des del punt de vista de la ciutadania i des del punt de vista de les institucions, de les administracions, de les empreses que estan aplicant la intel·ligència artificial. I, en definitiva, per ser conscients dels nostres drets, perquè la resta de l'informe, la part que ha aportat l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades, està basada en la normativa actual. Per tant, tot plegat, l'informe és un bon recull d'exemples, però també de com es pot aplicar la normativa, no? Doncs vaig a posar-vos alguns exemples. No tot, perquè vull que llegiu l'informe i el treball de recerca. Bé, començaré dient de manera molt simple, i aquí després tindreu en profunditat l'explicació d'un científic de dades, però jo de manera molt simple diré que la intel·ligència artificial potencia que les màquines funcionin i reaccionen com els humans. D'acord? Això, una primera entrada. I per aconseguir aquest objectiu fan servir algoritmes. Algoritmes que prediuen. Algoritmes que prediuen i que prenen decisions de manera automatitzada. Que això, després ho veurem a la pràctica, però si ho pensem, quan a vegades ens demanen predir una mica què passarà, i no tenim la bola de vidre, fem la broma aquesta, no? Els algoritmes ho fan, prediuen, no? I prenen aquestes decisions automatitzades sobre què pot passar en un sector, en un àmbit, etcètera. I ja s'estan aplicant, ja existeixen múltiples aplicacions que ens fan la vida més fàcil. Per tant, seria, no sé, seria bastant inútil prescindir-ne d'aquests usos, no? Però també tenen un efecte en les nostres vides, no? I això és el que veurem ara a poc a poc. Però la directora ha mencionat el suport a la decisió, no?, o les decisions automatitzades. I aquest és un capítol, és una part important del treball de recerca, perquè una de les coses que em vaig adonar quan estava entrevistant els millors investigadors que tenim aquí a Catalunya, que són referent internacional,
un d'ells el tenim aquí i després ens parlarà, tots em van puntualitzar. Un moment, hi ha moments que a Catalunya, o sigui, en certs àmbits de Catalunya, no són decisions automatitzades. I això ho veurem bé en un exemple, no? Per exemple, en l'àmbit de la sanitat, les decisions no són automatitzades, són un suport a la decisió. En l'àmbit judicial són un suport a la decisió, com ja s'ha esmentat. I en alguns exemples de l'àmbit educatiu també m'han dit que són un suport a la decisió, en alguns. Però trobem aquests algoritmes de decisió automatitzada en decisions de l'àmbit social, la banca, el comerç, l'empresa privada, lògicament, tot el que hagi de veure amb negocis, són decisions automatitzades que impacten més o menys a les nostres vides. I aquí vull esmentar un exemple que em va donar Ramon López de Mántaras. Ell és professor i investigador del Consell Superior d'Investigacions Científiques i ell em va explicar, diu, mira, una empresa que rebi cada any o que hagi de triar cada mes entre centenars o milers de currículums, és normal que l'algoritme passi pels currículums i faci una tria dels 10 o dels 15 o dels 50 i després ja hi ha un responsable que fa l'entrevista personalitzada. Diu, però a Medicina, diu, a la unitat de cures intensives, diu, va plena d'algoritmes. Diu, i és clar que es pot disparar una alarma, però un metge o un personal sanitari mira què passa i pren la decisió final de què fer quan s'ha disparat l'alarma de la màquina, no? Diu, no hi ha cap sistema automatitzat que t'administri un medicament sense la supervisió d'un professional. I això és molt important que ho tinguem en compte, perquè si funcionem ara, en el moment en què jo he recollit aquests exemples, ja veurem com evolucionem, no? Una mica ho deia la directora, no? Depèn de nosaltres de com evolucionem aquest món, no? I m'explicava també, diu, espero que això continuï sent així durant molt de temps, perquè el metge veu coses que l'algoritme no veu. I l'algoritme troba patrons que l'ull humà no veu. Per això, quan treballen junts, disminueix molt l'error. Segons em va explicar en Ramon López de Mántaras, en la detecció del càncer de mama, el metge té un error d'entre el 5 i el 6% amb les mamografies. I l'algoritme d'entre el 6 i el 7%. Però quan treballen plegats, l'error és només del 0,5%. Per tant, quedem-nos en això i en el moment en què estem, no? Aquests són els exemples dels àmbits, salut, justícia i alguns exemples d'educació. Bé, no sé quants d'aquí coneixeu aquesta dona, és la matemàtica Cathy O'Neill, autora d'aquest llibre, Armes de destrucció matemàtica, un llibre molt polèmic, un llibre que ha agradat a alguns i a altres no, polèmic perquè realment denuncia casos molt flagrants del que estan fent als Estats Units amb aquesta mena d'algoritmes, no? I ella va venir a Barcelona, em sembla que va ser l'any passat, i la vaig entrevistar, i així que li vaig preguntar pel llibre, em va dir, mira, tu series capaç de decidir si un menor corre perill a casa seva perquè està a punt de ser maltractat o abusat sexualment per algun dels seus progenitors? Fa aquesta pregunta i diu, bueno, això jo no tinc criteri, o sigui, no m'atreviria a dir sí o no, no? I llavors la resposta d'ella va ser, l'algoritme Aura sí que s'atreveix. Clar, jo li vaig tornar a preguntar-li aquestes coses que fem els periodistes, no? Però com pot saber un algoritme si realment el menor, abans de que passi, patirà o no patirà? I també treure'l de casa dels seus pares és molt dur, no? Llavors, diu, l'algoritme no ho pot saber, però ho està fent. Bé, finalment us he de dir que l'algoritme Aura va ser sí una prova pilot, sí amb finalitat, amb intenció de posar-se en marxa, però que es va retirar per protestes. L'algoritme que no es va retirar i que de fet es va posar bastant en marxa és el Compass, que també algú de vosaltres deveu conèixer, molt polèmic. El Compass és un algoritme preparat per predir la criminalitat. I el mitjà independent ProPublica va realitzar una investigació periodística després d'un temps ja de posar-se en marxa i va detectar els biaixos que tenia l'algoritme perquè marcaven una probabilitat més alta de cometre crims als acusats que eren de raça negra que no els que eren de raça blanca. No? Per tant, bé,
Són dos exemples molt durs, però tot i així hem de dir que els sistemes automatitzats estan evolucionant bastant i tot i tenir presents els biaixos, també caldria preguntar-se pels prejudicis que poden tenir les persones o els jutges, no? Per altres motius, per motius de gènere, de raça, de religió, i que poden influir en la seva decisió, no? També. I també podríem deixar aquí la pregunta de qui pot ser més just, un jutge o una màquina. Ho deixo aquí com a pregunta de debat, perquè i conscient que en Ricardo després aprofundirà en aquest tema. Bé, algunes de les aplicacions que esmento en el treball de recerca de l'informe, la que ja s'ha esmentat, el risc canvi, és un algoritme que prediu la reincidència criminal a les presons aquí a Catalunya des de fa ja més de 10 anys. Tenim el mateix per la reincidència criminal juvenil, el SABRI. Hi ha un que funciona a la resta d'Espanya, però no aquí a Catalunya, que és el BioGen, que és per predir la violència de gènere. Hi ha el que diuen que no... Avui m'han dit que no està funcionant o que no s'està posant en pràctica el Veripol, però també és bastant conegut. És aquest, el fa servir la Policia Nacional, o almenys així va constar fa un any i mig, per detectar les denúncies falses que posa la gent quan va a la policia a denunciar. Hi ha intel·ligència artificial també per detectar el frau o per orientar per a l'extradició o no de migrants. Tot això són, cada cop surten més programes que funcionen amb aquesta manera d'algoritmes i que són un ajut a la decisió, al jutge, a l'advocat, a l'advocada, etc. O als professionals en el moment de decidir, els professionals en cada cas, no? Abans de participar en aquest treball de recerca, vaig participar en un altre treball, en aquest cas de la ONG Algorithm Watch, que es va fer públic el gener de l'any passat, del 2019, al Parlament Europeu. El que va fer en aquest informe Algorithm Watch va ser una radiografia de com s'estaven aplicant els algoritmes de decisió automatitzada, els IDM, en 12 països de la Unió Europea, fent una bona revisada també a com s'estava aplicant la legislació, com s'estava... i quins casos pràctics s'estaven posant ja en marxa en cada país. El podeu trobar fàcilment a la web. Poseu Algorithm Watch o Automating Society i ja el trobeu. I us vull esmentar alguns d'aquests dos, alguns casos, que precisament van sortir ahir a la xerrada que esmentava la directora, perquè eren amb una primera intenció des de la part del govern de fer un bé social que després s'ha girat a l'ús que se li ha donat, no? En aquest cas, a Dinamarca, tres administracions locals van començar un experiment per rastrejar i perfilar la vida de menors vulnerables molt abans que mostressin vulnerabilitat o símptomes de necessitats especials, de necessitats de serveis especials. El projecte GLAD-SACSE es va nombrar, estava basat en estadístiques del passat que donaven certs indicadors de risc. I quins eren aquests indicadors de risc? Doncs si el menor tenia una malaltia mental, se li posaven 3.000 punts. Si els pares estaven a l'atur, se li posaven 500 punts. Si un dels pares havia oblidat de portar a la criatura al metge, se li posava també 1.000 punts. Si a més coincidia que la parella doncs, estava en una situació o s'acabaven de divorciar o no tenien una molt bona relació i assistents socials ho sabien, se li indicaven més punts. Per tant, amb tot això vam fer, diguem-lo així, clar, un poti-poti d'informació dels menors que va provocar que el mitjà Politiken denunciés l'algoritme i que s'obligués el govern a retirar-lo de circulació. Hi ha un altre cas que s'ha sabut d'ell ara fa poc, ha sortit en els mitjans, i això passa a Holanda, ja el recollíem en l'informe aquest d'Algorithm Watch. El govern holandès va posar en marxa també fa un temps el sistema Siri, és un acrònim de com li han donat el nom, que el que feia era estudiar
els ingressos que tenien les famílies, si rebien o no pensions, si tenien o no assegurances, els impostos que pagaven, allà on portaven els seus fills a escola, els deutes que tenien. Estudiava tot això per detectar possibles casos de frau en la demanda d'ajuts socials. Possibles casos de frau, és a dir, demanar més ajut del que et correspon per si intentaves enganyar. Jo miro les teves dades que col·lecciono perquè sóc administració pública o govern i detecto això, no? Ara fa uns dies, només el mes de febrer, ha sortit en molts mitjans, un tribunal s'ha pronunciat en contra, és una sentència inèdita a Europa perquè és la primera vegada que un tribunal es pronuncia en contra de l'ús de l'algoritme implementat per un govern, que s'havien donat, o podrien haver-se donat altres que fossin posats en marxa per una empresa, però que el govern ho implementés, no. Bé, com us deia, tots aquests exemples, i molts que segurament escoltarem, tenen una part molt, molt important, que és l'ètica, no? O sigui, de què estem parlant, què volem, quins valors volem posar sobre la taula i a tenir en compte en el moment en què, tant quan es dissenya l'algoritme, tant quan s'aplica, tant quan es decideix un servei des de l'administració pública, etcètera, no? I en els darrers mesos o anys hem vist moltíssims manifests, codis ètics des de la part de les institucions. De fet, vull esmentar ja no tota la documentació oficial de la Unió Europea que porta anys, però sí la Declaració de Barcelona elaborada el 2017 per molts dels que formen part d'aquest treball de recerca que he fet, referents internacionals i que tenim aquí a Catalunya, i també l'estratègia d'intel·ligència artificial del govern català, que es va presentar fa poc, que posa també un punt molt fort a l'ètica, no?, que hem de tenir amb aquesta tecnologia. I segurament tots estarem molt d'acord en que, si posem els valors generals, aquesta ètica, volem que totes les aplicacions siguin justes, volem que la intel·ligència artificial sigui confiable, volem que sigui segura, volem que respecti la nostra privacitat, no?, com a ciutadans i ciutadanes, volem que tingui en compte els valors humans que ja hem manifestat i hem declarat, volem que es pugui explicar aquesta intel·ligència artificial, que faci el possible pel bé comú, si a més es pot que hi hagi supervisió humana sempre, abans de prendre la decisió, etc. Són algunes de les... O sigui, jo crec que aquest és el resum de molts manifestos i codis ètics que s'han mostrat fins ara. Això ho diuen tant les administracions públiques com el govern, com la Unió Europea, com tots els governs que ja han manifestat la seva estratègia d'intel·ligència artificial, però també ho diuen l'empresa privada, també ho diu Facebook, també ho diu Microsoft, també ho diu IBM. Per tant, són com uns valors que són els que volem, però són molt ambigus, no? Són molt poc... Què vol dir ser just? És el mateix? Bueno, en aquest auditori domineu el significat de què és ser just i què no és ser just, no? Però segurament que aquí hi haurien també diferències de què és ser just o no, no? Què vol dir que la privacitat, que respecti la nostra privacitat? En quins casos? Com? Hi ha moltes preguntes derivades de cadascun d'aquests valors, no? I preguntes que xoquen i que a vegades no troben respostes amb els reptes actuals de la intel·ligència artificial, no? Aquesta intel·ligència artificial que ja la trobem aplicada en mil casos, no? Però que encara té uns reptes com el dels biaixos, com el de poder-se explicar, com el de qui és la responsabilitat quan un sistema intel·ligent doncs discrimina o no funciona. La seguretat dels sistemes intel·ligents la tenim clara, vull dir, en un hospital intel·ligent tot ple de màquines, estem segurs que aquestes màquines, bueno, podem aquí, no entraran, no hi haurà cap intenció d'un ciberatac i que aquestes màquines fallaran i que l'hospital... Podem especular? Això és una pregunta que no se m'havia acudit, però que en el darrer congrés de ciberseguretat aquí a Barcelona fa uns mesos es va plantejar, i ho va plantejar una experta en ciberseguretat, no? Una de les qüestions també per resoldre, que ho va dir una de les investigadores de l'informe, la petjada ecològica que deixa la intel·ligència artificial, la quantitat de màquines que necessitem perquè aquesta intel·ligència artificial funcioni com està funcionant, no? I ja per acabar vull deixar aquí un llistat de preguntes que us les deixo així a tot l'auditori, no?, que jo l'he anomenat
algunes de les preguntes, perquè en tinc moltes, sí que poso algunes, les preguntes freqüents per a una intel·ligència artificial ètica, no? Doncs, si un sistema automatitzat prediu alguna acció que em discrimina, i ara ja em poso en el paper de ciutadana, puc preguntar com ha arribat aquella decisió? En aquest moment no. Però en cas que pogués, a qui li pregunto, no? Perquè una mica ho deia la directora en la introducció, no? Aquí, aquest, a qui l'ha encarregat, al polític, a l'administració, etc. No? També s'ha parlat molt de que les empreses o les institucions haurien de tenir tots i totes el seu comitè ètic per llei o de manera voluntària. Molt bé. I quina ètica aplicarà aquest comitè ètic? Perquè un dels investigadors em va dir que l'ètica no és la mateixa aquí que a Rússia, ni la mateixa aquí que als Estats Units. Per tant, en funció de què? No? També una experta, una investigadora en robòtica, mencionava, no és la mateixa ètica que ha de tenir un robot que potser el que ha de tenir una aplicació, un recomanador de serveis, no? Vull dir, un robot que té la cura dels nens a casa, per exemple, no? Vull dir que s'ha de repensar molt. I qui fa comptabilitat, el retiment de comptes, aquest comitè ètic perquè sigui just, perquè ja tenim comitè ètic, ja està tot bé. Qui, la ciutadania, hauríem de saber que hi ha un comitè ètic per fer-li comptabilitat, per si el comitè ètic deixa de ser ètic en algun moment, no? Necessitem transparència algorísmica, necessitem saber quan hi ha un algorisme que s'està aplicant en un hospital per donar-nos l'hora de l'operació d'aquí a un any? Necessitem saber això, almenys en l'àmbit públic? Ho deixo en pregunta, no ho estic dient si sí ni no. I en quins casos? I com? Perquè ahir ho deia, no? La fórmula de l'algorisme no és que ens ajudi gaire a nosaltres, la ciutadania en general, però sí que potser fer algunes preguntes per saber fins a on ha arribat l'algorisme decidit això, no? I ja les últimes, no? Alguns dels investigadors em deien caldria certificar els algorismes perquè estiguessin nets de biaixos. Es pot fer això? Després jo ja llenço la pregunta cap a Ricardo, no? Es pot fer això? Saber que un algorisme és completament net de biaixos? Potser es poden detectar i potser es poden mitigar, però net? Tenim dret, en general, la ciutadania, a una formació data literacy, a una formació que ens expliquin què és tot això de les dades, quin rastre estem deixant, com funcionen, què és el big data, de quines dades s'entrenen els algoritmes. Tenim dret a que aquesta formació estigui des de la primària, secundària i universitària adaptada als diferents nivells, perquè si no se m'acut de quina altra manera se l'ha d'explicar a la gent tal i com va tot d'accelerat, no se m'acut de quina altra manera la gent pot ser conscient del que està passant. I no només conscient o saber-ho perquè ha assistit o ha llegit un llibre o ha assistit a un congrés, sinó conscient i crítica per fer accountability a qui està aplicant aquests algorismes. No? Una de les investigadores em deia caldria que tots ens féssim donant de dades perquè tenim problemes després per avançar les investigacions. Resulta que tenim por de donar les nostres dades, les tenim molt protegides i els investigadors que volen avançar en la medicina i volen entrenar algoritmes amb moltes dades, nosaltres no els deixem les dades perquè les tenim molt protegides. Llavors, expliquem que en alguns casos sí que va bé ser donant de dades perquè això potser ajuda a que d'aquí el diagnòstic o s'ajudi a diagnosticar millor o a curar el càncer, no? Amb tantes dades. I l'última, em puc fiar que el meu govern està protegint la meva privacitat? Aquesta és una pregunta que va fer l'Ulisses Cortés ahir en les jornades del síndic, que també participa en aquest informe, i l'he posat aquí també perquè és veritat, no? Estem segurs que les institucions estan protegint la nostra informació. Jo veig a Ricardo movent-se ja com tenim ja respostes a molt del que estic dient. Ho deixo aquí, moltíssimes gràcies.